Aquest edifici, ubicat enmig de l'Eixample Olotí, va ser projectat per l'arquitecte Joan Roca Pinet, arquitecte municipal d'Olot als anys 1916 i 1917. La fàbrica d'Escals i el garatge Sacrest són dues construccions industrials, pensades compositivament com un conjunt de dos cossos d'estil noucentista. En destaca el treball en pedra, la ceràmica vidriada de color groc rovellat i els esgrafiats del garatge Sacrest.